Senyora Barberà, benvinguda a la comissió de coordinació, a este tràmit que és preceptiu a l'hora de la designació que farem la setmana que ve dels nostres senadors territorials. Jo, sap, vaig atrevir-me, no? Perquè vostè ha dit que mai ha tingut atacs personals, però em fa l'efecte que és que determinades preguntes vostè considera que són atacs personals. I per a mi és el simple fet de rendir comptes sobre la representació política que un ha ostentat, estiga en el govern o no, i és un exercici de cultura democràtica. Jo li he de confessar que jo a vostè li qüestione la seva cultura democràtica. Li ho dic sense acritud i sense ànims de que això li sembli un atac personal. I també li he de dir que com que ha tingut a bé repassar les seues amistats, probablement vostè i jo no anirem a ser amigues mai. No? És molt probable que mai acabem sent amigues. Sí, li ho vaig a confessar. Però com que vostè sembla que en esta compareixença estava interessada en deixar clar que vostè fa amistats, jo li he de dir que jo espere que vostè al Senat vagi a treballar i a lo millor si el treball no li fa tindre amistats, millor treballar que fer amistats. Això és el que espere jo de vostè. Ho dic perquè no sé què pensa de que quan uno és representant en una cambra on se discuteixen temes importants, on se fa política, on se pot determinar si la vida de les persones és millor o pitjor, doncs ha d'assistir. Ho dic perquè ara poca excusa tindrà de no assistir als plens, a les comissions, perquè no sé si vostè pot fer un repàs de les assistències que vostè ha tingut als plens de les Corts Valencianes esta última legislatura sent vostè diputada. Perquè, clar, en els antecedents, això de dir, bueno, anem a tindre uns senadors que van a defensar els nostres interessos, però no van a anar. Vostè està acostumada a aquest tema, no? Per tant, m'agradaria també dir-li que jo no li vaig a discutir la valenciania. Em crida l'atenció que vostè diga que ninguna persona té dret a discutir la valenciania quan vostè i el seu partit han imposat una llei de senyes d'identitat valencianes que havies de ser més valencià si aquestes senyes d'identitat eren representatives, però si no són tan representatives i aquestes senyes d'identitat que el Partit Popular unilateralment va posar legislativament en aquesta llei, doncs sembla que no eres tan valencià. Per tant, no sé com se casa això. Diu vostè que ha sigut una gran experiència el seu pas per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que això és una demostració de com vostè ha defensat els interessos de tots els municipis en el seu pas. Vostè és senadora territorial, no de València Ciutat. No li va cridar l'atenció que fora notícia en tots els diaris que per primera vegada un alcalde de València aniguera a visitar Alacant en les seues màximes representacions tradicionals i festeres i on hi ha una concentració de milers i milers de persones que gaudeixen de lo que Alacant, per exemple, ciutat pot oferir? Ho dic perquè vostè li tocarà ara representar a tots els municipis també. No? És una representació territorial, no del cap i casal. Els atacs personals, jo no sé si és, si jo li pregunte, considera vostè un atac personal preguntar-li si li sembla correcte els gastos que vostè carregava protocolàriament en l'Ajuntament de València i que foren una dels seus havers, no està en el seu currículum, però tot el món sap que és el cas Rita Lix. Em preocupa perquè vostè, a part que estiga sent citada o investigada en altres casos de corrupció, en este també, vull dir, la justícia està investigant si vostè, senyora Barberà, és capaç de trobar la diferència entre els diners públics al servei públic i els diners públics al servei dels interessos de la senyora Barberà. Aleshores, estan veient si vostè sap que no se pot gastar diners públics als interessos particulars de la senyora Barberà, i això s'està investigant, i ja no sols és que s'estiga investigant, sinó que ha sigut un escàndol públic on vostè crec que ha trobat la contestació, veritat, el 24 de maig, crec que va trobar una contestació a la diferència, i no sé si aquesta lliçó vostè l'ha après, entre el que són els diners públics al servei de lo públic i els diners públics que no poden anar al servei particular o partidista de la senyora Barberà, del Partit Popular o del partit que siga. Defensa del ser valenciano. I jo m'agradaria saber què és defensa del ser valenciano. Defensa del ser valencià suposa que serà, com vostè ha dit, que vostè votarà a favor i defensarà amb ungles i dents el canvi de model de finançament malgrat que incomode
a comunitats autònomes amb membres del Partit Popular, al senyor Rajoy, al senyor Cospedal, etc. És a dir, vostè preferirà les iniciatives de les Corts al carnet del Partit Popular? És una inquietud, també, perquè com que els que li han precedit fins ara i també en el Congrés dels Diputats, en volta de fixar-se en el que aprovem en les Corts, malgrat que ho aprovaven vostès per majoria absoluta, resulta que quan arribaven tenien el carnet per damunt de qualsevol cosa. Jo, quan vostè diu que defensa del ser valenciano, exactament què és? I acaba dient, m'interessa saber què proposa vostè per al canvi del finançament local. Mira, una cosa d'estes que, com que el seu partit era una cosa d'estes que portaven en els programes electorals i que després no va fer, que per a vostè exactament què significa la reforma del finançament local? Gràcies. Representante de Compromís, decirle que me preocuparía si usted quisiera ser amiga mía, pero en mi caso yo lo que quiero ser es cortés, eso es lo que me preocuparía. Más sabe el diablo por viejo que por diablo, y usted lo que pretende es una levina de diablesa, nada más. En cualquier caso, pues sí, es así, ¿qué vamos a hacer? Tómeselo como quiera. No podemos hacer réplica y le agradecería, señora Barberá, que no descalifique. ¿Y descalificar? No, de diables. ¿Descalificar? Por favor, a mí se me ha cuestionado la cultura democrática y eso es descalificar. Por favor. Continúe, por favor. Usted dice que yo confundo rendir cuentas con ataques democráticos. Que confundo rendir cuentas con ataques democráticos. Es rendir cuentas que use un concejal sentado en el ayuntamiento de su grupo esté latigándome a mí en una caricatura y presumiendo. Y ni una sola voz se ha levantado contra esta agresión. Ni una sola voz. Esto es un ataque personal. Señora Barberá, por favor, aténgase y responda. Pero bueno, por favor. Me acaban de decir que ataques personales, y estoy enseñando un ataque personal. ¿Usted no ha visto esto? No, no quiero. No, no lo quiero, no me interesa. Vale, por favor, continúe, le agradecería que continúe. No es verdad que Alicante haya sido el primer alcalde, no es verdad. Yo he ido otros años, hace muchos ya. Los gastos que usted se refiere es una burda manipulación de todos los gastos protocolarios de la corporación, incluso hechos por la oposición, incluso los de algunos días, todos los 18 de marzo. Por tanto, es una burda manipulación estratégica engarzada para la campaña electoral. Y el 24 de mayo, evidentemente, pues efectivamente volví a ganar las elecciones, no suficientemente, pero volví a ser la candidata que más votos sacó.